La via del ferrocarril de Manacor és un dels trajectes més perillosos del municipi. De fet, diàriament hi transiten prop de 25.000 cotxes i s'hi produeixen el 15% dels accidents de tot el municipi. L'Ajuntament està treballant per reduir aquest percentatge, de moment, però, no prioritzen que el tren tram pugui circular per aquest vial. A la via del ferrocarril de Manacor es produeixen el 15% dels accidents de trànsit de tot el municipi. Sens dubte, és una de les zones amb major perillositat. Per això l'Ajuntament hi fa actuacions constantment. Els últims mesos s'hi han instal·lat 8 passos elevats i s'hi han implantat senyalitzacions vials i verticals. Aquests punts on ens pot ocasionar un punt negre, que són més de 3 accidents, a partir de 4 accidents, i a partir d'aquí se tracta d'analitzar i trobar unes solucions per posar remei a intentar reduir aquesta sinistralitat. Per al delegat d'Interior, la possibilitat que el tren tram circuli sobre aquesta via no faria sinó agregar un element més en aquest trajecte tan perillós. Des del Departament de Trànsit s'han fet els informes corresponents d'aquesta via i jo crec que és un tema tècnic. Nosaltres estem fent feina en això dia a dia, no esperam, evidentment, si no és una actuació grossa, que hagi de passar el tren o no. Nosaltres estem fent feina per intentar reduir els accidents en tot moment. Les principals causes dels accidents són l'excés de velocitat i la conducció sota els efectes de l'alcohol.